Quan vosaltres veureu aquest vídeo, segurament ja me l'hauré acabat. Però ara m'estic llegint Hamnet. Estic a punt d'acabar-me Hamnet i m'està agradant molt. I hi ha una part, doncs, que tot i que saber que acabaria passant i que en cap moment és un secret argumental, doncs quan he arribat en aquesta part no he pogut evitar plorar. Jo sóc ploranera de mena, però sí que és veritat que amb els llibres no em passa gaire que em facin plorar. M'emocionen, però no tant com per arribar a les llàgrimes. I darrerament m'ha passat en Hamnet i també m'ha passat, ja us vaig dir, amb la carta de persuasió de Jane Austen que em vaig llegir fa poc. I això em va fer pensar en d'altres llibres que he anat llegint durant el temps. Així que he pensat preparar-vos un vídeo sobre llibres que fan plorar, perquè de vegades, no sé vosaltres, però a mi, tots em ve de gust. Així que agafeu els Kleenex, que comencem. El primer llibre que us porto, ja us n'havia parlat aquí al canal, però crec que és el llibre que més m'ha fet plorar mai. I és Un matrimonio feliz, de Rafael Iglesias. Aquest llibre ens explica la història d'un matrimoni benestant. La Margaret i l'Enrique fan un repàs del que ha estat la seva vida en comú en una situació bastant fotuda que els hi toca viure, i és que amb ella li detecten un càncer que està en fase terminal i ella està preparant el seu comiat de familiars i amics. A partir d'aquí, recordant la seva història, doncs anem veient com va evolucionar la relació de la Margaret i l'Enrique durant tots els anys. Recordo que va ser una lectura duríssima, duríssima fins al punt de plantejar-me si realment valia la pena seguir-lo llegint i acabar-lo, perquè era llegir amb el paquet de Kleenex al costat i no era una llagrimeta, sinó que era plorar i plorar i plorar, perquè la situació de partida a mi em sembla una de les més dures que has d'afrontar com ésser humà, i és la pèrdua de la persona que estimes. Al final, Un matrimonio feliz no deixa de ser una mena de manual sobre el misteri que suposa que una relació de parella funcioni al llarg dels anys. Una altra novel·la que us porto, que també és de llibres de l'asteroide com Un matrimonio feliz, és La meva planta de taronja llima, de José Mauro de Vasconcelos. És un llibre que jo vaig conèixer a través d'un amic brasiler que me'n va parlar. Em va dir que era una lectura obligatòria, no recordo si a les escoles o als instituts del Brasil, i que era una lectura molt dolça, molt tendra, molt maca. La meva planta de taronja llima ens parla del Zezé, que és un nen de 5 anys, un nen que quan sigui gran diu que vol portar corbatí de llacet i ser poeta. El Zezé viu amb la seva família, que no tinc clar que li aportin gaire res de bo, en un barri marginal del Brasil dels anys 30 o 40, no recordo exactament. A través dels ulls del Zezé nosaltres anem coneixent la realitat de la gent més desfavorida del Brasil de l'època. El Zezé té un amic molt especial, que és un arbret petit que es diu Minguinho. Aquí ell, doncs, li explica totes les seves coses, tots els seus somnis i els seus secrets. I a partir d'aquí veurem com el Zezé, doncs, es va fent gran, sempre acompanyat del Minguinho, ja us dic, en aquestes condicions d'aquest suburbi brasiler on la vida, doncs, era molt i molt complicada. El llibre que us porto a continuació és d'aquells que com menys en sapigueu millor. Una de les característiques més importants que té el, tal com jo ho entenc, és la sorpresa que et provoca quan entens de què estàs parlant. És No em deixis mai, de Kazuo Ishiguro. No em deixis mai ens parla d'un grup d'estudiants d'una escola, una mena d'internat que està perdut en el camp anglès, i de les relacions que s'estableixen entre ells i com ells van entenent el que hi ha més enllà de les parets de la seva escola. És un llibre que et llegeixes amb la mateixa sensació que tens quan et despertes d'un somni molt real i et pares a posar en ordre totes les peces que has anat veient. Doncs una mica amb No em deixis mai jo vaig tenir la mateixa sensació. A mesura que et van encaixant totes les peces en el trencaclosques que crea Kazuo Ishiguro, et vas sorprenent del paisatge que se't va mostrant.
ja us dic que és un llibre que jo recomano llegir sense saber-ne massa res i emportar-te la sorpresa i el xoc quan entens ben bé de què parla aquest llibre. A continuació us vull parlar de T'estimo, Marta, de l'Isabel Clara Simó. És un llibre que jo vaig llegir sent molt, molt, molt joveneta. He estat mirant a veure si en algun lloc havia apuntat l'any en el que em vaig llegir aquest llibre, però veig que no. Però ja us dic, era molt joveneta i recordo plorar a llàgrima viva, no tenia consol. T'estimo, Marta, ens parla de la relació de parella entre la Lídia i el Ferran. No, t'estàs liant. És la història de com l'amor que sent una parella, en aquest cas la Lídia i el Ferran, per la seva filla Marta, els acaba separant irremediablement i els acaba allunyant molt de ser una parella. Estava pensant, mentre us parlo de tots aquests llibres, que n'hi ha molts, que fa molts anys que els vaig llegir. I que potser ara, que sóc una persona diferent del que era doncs, fa 10 o 20 anys, si els llegís em provocarien altres sensacions. Però arriscar-me a tornar-m'hi a posar i a tornar a agafar la plorera és una cosa que si em puc estalviar me l'estalvio. Sí que és veritat que m'agrada quan un llibre em sorprèn d'aquesta manera, que m'emociona tant, però d'altra banda, ostres, passes una mala estona quan pateixes tant o perquè t'has implicat tant emocionalment amb algun llibre. Del llibre que porto ara, de segur que si no l'heu llegit n'heu sentit a parlar, perquè en el seu moment va ser un boom. El noi del pijama de ratlles, del John Boyne. Aquesta novel·la ens parla del Bruno. El Bruno és un noi que viu amb la seva família benestant al Berlín de 1942. La guerra és una cosa que per ell queda molt llunyana, no l'afecta en el seu dia a dia. Fins que en un moment donat el pare del Bruno, que té un càrrec que l'exèrcit, és destinat a un poble Berlín rural i per tant agafa els trastos, agafa la família i se'n van a viure al mig del no-res. A prop d'on viu el Bruno, ell veu que hi ha un lloc que té uns filferros molt alts i que a l'altra banda d'aquests filferros hi viu gent. I una d'aquestes persones que el Bruno veu a través dels filferros és l'Schmuel, que és un nen que vesteix un pijama de ratlles. Jo crec que ja no fa falta que us digui gaire més, és a dir, la guerra i els horrors de la guerra vistos des dels ulls d'un nen i explicats amb aquesta innocència de no entendre ben bé què és el que passa, moltes vegades encara frepa més que si t'expliquen els fets paraula per paraula. El llibre que porto ara també és un d'aquells que vaig llegir fa molts i molts anys. Jo crec que estaríem parlant del 2003 o 2004. És No et moguis, de Margaret Mazzantini. Aquest llibre ens parla d'un enorme sentiment de culpa d'un pare que vetlla la seva filla, que ha tingut un accident de moto i ha patit unes operacions. I aquest home, doncs, aprofita per, mentre espera que es desperti, explicar-li part de la seva vida. Aquest procés de vetlla i totes aquestes històries que el pare explica a la filla ens farà a nosaltres, els lectors, entendre més bé de qui estem parlant, quina ha estat la seva vida. És un llibre que recordo que a mi em va semblar que estava molt ben escrit i que em va fer plorar, tot i que, és curiós, no vaig empatitzar gens amb ell. Ell em va semblar una persona molt narcisista i molt egoista em queia malament tot el llibre. I no és que me n'alegrés que se sentís malament, però m'alegrava que se sentís malament. Però el llibre en si, la història, és molt trista i sí que em va tocar força. I acabarem amb un clàssic i us parlo de Mujercitas, Donetes, de la Louise May Alcott. Aquests dos volums formen la primera edició que jo vaig llegir de Mujercitas. També era molt joveneta, però tampoc posa... A més, és una edició il·lustrada. I les pàgines, com podeu veure, estan groguetes, perquè ja us dic que això té uns quants anys. Òbviament, després de més gran, vaig agafar doncs, la versió íntegra de Mujercitas i és un llibre que segur que heu sentit a parlar, segur que coneixeu. Explica la història de les quatre germanes Marc, com després de la mort del seu pare, doncs entre totes han d'ajudar
a la seva mare doncs, a tirar endavant. Jo crec que el secret de l'èxit que sempre ha tingut Donetes és com de ben elaborades estan les germanes, la relació que s'estableix entre elles i com veiem l'evolució de les germanes durant tots els anys que dura la història, la novel·la. Jo crec que totes en algun moment hem volgut ser o hem admirat a la Jo Mar, però crec que tots els personatges d'aquesta novel·la a la seva manera són molt especials i estan molt ben construïts. És cert que sempre, o en ocasions, se li ha recriminat a Donetes el punt moralitzant que té. Jo crec que s'ha de mirar més enllà, perquè sí que és cert que hi ha moltes coses sobre les que Luis Mayalcot intentava moralitzar en aquest llibre, que ja estan completament desfasades i que, per tant, crec que dona molts més missatges que no pas intentar moralitzar. Crec que s'ha de llegir aquesta novel·la amb una mica amb la ment oberta i intentar gaudir de com Luis Mayalcot va crear aquests personatges que soles, cada una d'elles per si mateixes, són molt potents i que juntes formen un conjunt que és brutal. Al final jo crec que el missatge principal és la força de voluntat que demostren totes les germanes per treballar juntes i cadascuna individualment amb el seu enginy o les seves habilitats per poder ajudar el conjunt. Doncs fins aquí els meus llibres de Kleenex. M'agradarà saber quin trieu vosaltres, si heu llegit algun, si us ha fet plorar igual que a mi, si n'hi ha algun que em recomaneu, perquè a mi la veritat és que m'agrada plorar de vegades. Sona ridícul, no? Sí. I normalment quan plores amb un llibre és que realment t'hi has implicat tan emocionalment que ha d'estar molt ben escrit perquè aconsegueixis aquesta connexió. Com sempre, moltes gràcies per ser aquí i si voleu, ens veiem la setmana que ve. Adeu!